Com ho veu viure vosaltres? Doncs molt bé, com una festa. Una festa per la ciutat, una festa per l'equip, una festa també i molta il·lusió per l'empresa, perquè el fet d'anar vinculats a la Unió Esportiva Rubí i a la ciutat a través del patrocini esportiu, doncs per nosaltres és una festa també. Clar, vau començar aquest patrocini a l'octubre de 2021, que és quan vau signar l'acord amb el president, amb el Josep Alcalà. Des de llavors, doncs, la vostra firma, el vostre nom apareix a la samarreta de la Unió Esportiva Rubí. Per què us veu decidir llavors a fer aquest patrocini? Que heu continuat i que heu renovat, perquè em comentaves ara que heu renovat, per tant, encara seguiu amb ells uns quants mesos més. Doncs, bàsicament, ens decidim perquè la ciutat i el club, en aquest cas la ciutat, durant 2020 es va volcar amb nosaltres també, i nosaltres amb la ciutat durant pandèmia. Vam crear un vincle Robin Hood Rubí molt fort, amb altres municipis també, però ja que estem arrelats a Rubí, doncs vam crear-ho 2020, i el president i l'equip directiu ens coneixia a nivell personal, a través dels fills i de més, i ens va proposar començar un petit patrocini, començar a patrocinar una part del club. Recordeu que 2020-2021 es va aturar tot, i ens van proposar això i es van quedar parats quan vam dir que sí. Clar, que per suposat que seria un plaer i un honor, perquè en aquell moment ningú gastava un euro en res, tot estava parat. Vam dir que sí, i una miqueta també per tornar a la societat, o en aquest cas a Rubí, allò que Rubí ens havia donat o ens està donant a nosaltres, no? Que és una miqueta la filosofia que tenim a Robin Hood i que s'hauria d'extendre una miqueta a la resta d'empreses. Les empreses no només estan per facturar, que també, sinó també estan per tenir aquesta responsabilitat social de dir estem arrelats a una ciutat i l'esport vincula a aquesta ciutat i nosaltres volem ser part d'aquesta articulació mitjançant el patrocini. Parlaves d'aquest lligam, no? Estret entre la vostra empresa i la ciutat. Per la gent que no sàpiga per què parles d'aquest lligam tan estret durant la pandèmia, vosaltres us dediqueu, com deia, a fer tot aquest material tèxtil sanitari, que a més és reutilitzable, i veu ser molt importants amb el tema de les mascaretes. Sí. Per si algú no ho sap, perquè veu estar fent mascaretes sense parar durant mesos i repartint-les. Sí. Vam començar... Nosaltres, clar, òbviament rebíem peticions dels nostres clients i amics cirurgians que ens deien que s'estaven fent, en aquell moment no hi havia mascaretes, s'estaven fent les mascaretes amb llençols. I clar, nosaltres miràvem al voltant, veiem el teixit que teníem disponible per fer els nostres productes i vam trigar 5 minuts en dir, escolta, parem producció i comencem a fer mascaretes gratis. I comencem a confeccionar mascaretes. Clar, teníem material però no teníem mà d'obra. I de seguida vam fer una crida al voluntariat i Rubí va ser una de les que més va aportar, la que més gent cosia, recollia, entregava, donava material durant mesos. Sí. Volia recordar, perquè havies parlat d'aquest lligam tan estret. Tornem al patrocini. En què es tradueix aquest patrocini amb la Unió Esportiva Rubí? Bàsicament ja no el traduïm en aportació econòmica, en retorn econòmic, que també és important tenir aquest retorn econòmic. El que fem és aquest retorn emocional, estar vinculat i dir, escolta'm, que nosaltres estem aquí i estem també per ajudar, per tornar allò que ens esteu donant. Nosaltres hem encetat a partir del 2020, 2021, hem encetat també alguna altra iniciativa, algun altre producte, que no només és tèxtil sanitari, sinó que posem productes, no productes, com poden ser mitjons estampats, perquè compri tothom. I llavors la resposta també ha estat molt positiva i volem d'alguna forma estar vinculats. De fet, si la gent entra a la vostra pàgina web, exacte, es veu a la portada claríssimament els productes, a part dels gorros quirúrgics, que també és una de les coses que feu moltíssim, jaquetes, mitjons, hi ha una miqueta de tot a la vostra pàgina web. També et volia preguntar, perquè clar, al final fa 2 anys que la Unió Esportiva Rubí porta el vostre nom a la samarreta, però clar, un dia com el d'ahir, en un partit de la Copa del Rei
amb una visita d'un equip de les característiques de l'Atlètic Club de Bilbao, amb un partit que, a banda de Ràdio Rubí, òbviament, que vam retransmetre des d'aquí, es va poder veure a Movistar Plus, si no m'equivoco. Clar, per vosaltres, que el vostre nom es vegi d'aquesta manera, a banda dels partits que ha jugat la seva lliga, la Unió Esportiva Rubí, en un dia com el d'ahir, clar, no sé, tu com et vas sentir veient la samarreta amb el nom de la teva empresa? Molt orgullós. És la mateixa sensació que quan nosaltres tenim la seu, la tenim aquí a Rubí, a 200 metres del camp de futbol. A l'Avinguda de les Olimpiades. A l'Avinguda de les Olimpiades. És la mateixa sensació que tens quasi quan veus un nano sortint de l'entreno, un nen que surt de l'entreno o surt del partit, amb la samarreta, i veus un altre, i et donen ganes de dir, ostres, deixa'm fer-te una foto, no? És aquesta sensació traslladada a gran escala. Dir, escolta, que sortirem per la tele, que sortirà el nostre logo, que Rubí patrocinem el Rubí i sortirem en directe amb un esdeveniment esportiu d'aquestes característiques. Mira, Javi, estem veient en aquests moments la foto de la fotografia de la samarreta oficial de la Unió Esportiva Rubí, amb aquest es ve ben gros, Sí. Aquest Robin Hood ben gros, en color negre, que destaca per sobre del vermell i del blanc, que són els colors de la samarreta de la Unió Esportiva Rubí, i aquesta fotografia correspon al dia, no?, que veu rubricar, diguéssim, aquest acord. I veiem el Josep Alcalà, el president de la Unió Esportiva Rubí. Jo no sé si és quantificable o no, no sé si heu fet aquesta... D'ahir no, perquè no fa ni 24 hores, Però vull dir, respecte, quan veu començar aquest patrocini a l'octubre de 2021, teniu alguna forma de saber si us ha repercutit en positiu el fet de patrocinar la Unió Esportiva Rubí? Segur, o sigui, no ho hem quantificat, perquè hi ha dos tipus, la quantitativa i la qualitativa. I nosaltres apostem més per la qualitativa, no? Quantitativament no volem mirar-ho per un tema de practicitat, és a dir, segur que va bé, segur. I el fet de que vagi bé, segur que va bé, el fet de que vagi bé o vagi malament no ha d'estar vinculat a la renovació o no. Entens? El fet d'anar amb el club, amb el Rubí, que quan vam fer la renovació ja ens va dir, bueno, estàvem negociant i estàvem tal, una de les coses que en el futur podia passar, si el Rubí, encara no ho sabia, es classificava primer o segon, podia entrar a la Copa del Rei, ens va dir, una de les coses, va dir, bueno, és que potser ens classifiquem. Bueno, nosaltres signarem igual, tant sigui, no, si sona la flauta i ens classifiquem i sortim i fem Copa del Rei, perfecte, i si no, no passa res. O sigui, no està vinculada una cosa a l'altra. Per això parlava jo més de qualitat i no quantitat. I ja que us heu llançat en el món del patrocini, en aquest cas de la Unió Esportiva Rubí, no sé si teniu en ment fer algun altre patrocini d'aquestes característiques o us heu plantejat? A veure, hem patrocinat diverses entitats esportives, no a Rubí i en altres municipis. Hem patrocinat l'equip de futbol sala femení durant un any com a patrocinador principal. El que passa és que continuem aquesta col·laboració. El que passa és que has d'escollir i no pots fer les coses a mitges amb tothom, sinó que has de fer una i ben feta. I al final sí que és veritat que som una empresa que que tenim presència venent a tot el món, però no deixem de ser una petita gran empresa. Vale? I has d'escollir molt bé on t'enfocaràs una miqueta. Doncs mira, us esteu animant les empreses rubinenques amb això dels patrocinis, perquè abans d'ahir coneixíem que la Unió Esportiva Rubí també ha estrenat, si em permeteu l'expressió entre cometes, ha estrenat una altra col·laboració amb una altra empresa de Rubí, en aquest cas amb la INCO, que és líder dels laboratoris farmacèutics, i per tant la Unió Esportiva Rubí compta encara amb una altra empresa que en aquest cas els ajudarà segurament a tirar endavant d'altres qüestions, també com deies tu, amb compromís amb la comunitat, amb la ciutat, amb el món de l'esport. Per tant, aneu en la mateixa línia. Esperem que la resta... Hi ha altres empreses, evidentment, que patrocinen altres esports, altres modalitats esportives, deies tu futbol sala, bàsquet, balonmà,
balonmano, vòlei, Exacte. per tant hi ha més esports que evidentment reben patrocinis, però aquest es coneixia doncs, abans d'ahir. Per tant, la Unió Esportiva Rubí que s'encamina cap a tirar endavant després del partit d'ahir, que, insistim, malgrat el resultat, sens dubte, va ser una cita molt important per la ciutat. Exacte, sí, ja ves a la gent molt il·lusionada, molt posada amb el partit, era un dia festiu, però no només perquè era Tots Sants, sinó que era un dia festiu per la ciutat, el dia festiu, no?, que recordarem durant molts mesos, durant molts anys. Direm allò de jo estuve allí. Jo estava allí. Sí, ho direm, jo estuve allí, no? Avui sentia fent aquí al costat, mentre es feia l'hora, fent el cafè, sentia uns amics dient, ostres, pues nos lo perdimos, no? Pues te lo perdiste, clar. És que me han dicho. Ostres, doncs saber-ho d'oïdes o viure-ho és molt diferent. I doncs, va ser un espectacle i jo avui vull reivindicar una cosa. És a dir... Tens els micròfons. Fes. No va haver-hi cap tipus d'incident. És veritat. Res, zero. És perquè hi ha de vegades notícies que surten de Rubí no són tan positives. Doncs aquesta és molt positiva. 3.000-4.000 persones a un camp de futbol, un esdeveniment que no deixa de ser posar la pell de gallina. No va haver-hi ni un al de Rubí. Molt bon ambient, a més, molt bon ambient familiar. A l'afició i entre els equips. És el que ha de ser, però a vegades, com que no passa... Que de la normalitat fem anècdota. Exacte, destaquem també les coses positives. Exacte. Doncs Javi Garrido de Robin Hood, moltíssimes gràcies per acostar-te fins aquí aquest matí, per explicar-nos totes aquestes vivències que personalment, a més, tenies tu ahir en aquest partit, a banda del patrocini que teniu amb la Unió Esportiva Rubí. Gràcies, Javi. Gràcies a vosaltres. Fins una altra. Gràcies. Fins aviat.